Bé, si us sembla començarem, i des d'Anònims ens va semblar que era adient a les dates organitzar algunes activitats al voltant del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. També és casualitat, però avui 7 de març és el dia que va morir Lucy Parsons, o va néixer, és un aniversari de Lucy Parsons, la dona anarquista afroamericana. I bé, vam veure fa un temps que la Dolors havia publicat aquest llibre, Dones de Foc, que, vaja, no me l'he llegit tot, la Mariona, que s'ha fet la presentació, sí que se l'ha llegit. Jo me l'he estat fullejant i m'ha semblat, i em va semblar quan vaig veure que es publicava, que segur que valia molt la pena, i bueno, crec que està confirmadíssim. De fet, la Dolors ja fa molts anys que està fent una feinada, com a historiadora i com a militant del moviment anarquista i feminista. Ha fet moltíssims treballs, ha vingut aquí alguna vegada fa molts anys, esperem que continuï venint molts més. I avui faríem la presentació d'aquest llibre, Dones de Foc, Internacionalistes de Catalunya, 1936-1939. Dintre d'aquesta programació d'actes, demà hi ha un concert a 2:15 del migdia, en Sindecoro, aquí teniu la cantant del Sindecoro. I dimecres de la setmana que ve també presentarem aquest llibre, Repressió franquista i prostitució, de la Maria Pilar Molina Javier, que és un llibre que es va publicar ja fa uns mesos i que també farem la presentació dimecres a la setmana que ve. I una mica aquesta és la programació d'actes que hem fet. S'ha de dir que conjuntament en el Centre d'Estudis Sindicalistes i Llibertaris, al mes de maig, també farem algunes xerrades sobre el tema de la lluita feminista. Per això serà el maig i ja us arribarà la informació. Hi haurà unes 4 xerrades. I ara jo ja li deixo la paraula a ella, la Mariona, que s'ha llegit el llibre i que el presentarà, i la Dolors, que és l'autora. Sí, ¿no? Que jo crec que anar més amb ella que jo, però faré el que pueda. Vale, bueno, doncs aquest llibre Dones de Foc, la presento una mica, serà una mica sobre l'experiència de diferents dones, crec que són 12 dones, com elles van venir a escoltar. Ara millor. Sobre com diferents dones van venir aquí quan va esclatar aquí la Guerra Civil i van aprofitar com el moment de revolució i que es podia fer un canvi aquí a la societat quan tocava realment portar a la, materialitzar totes les diferents idees, ideologies i maneres de lluita que tenien quan van tenir aquí el que vindria a ser l'antesala i cadascú des dels diferents contextos que tenien, que hi havia moltes dones que vivien en llocs on estaven patint les conseqüències del que vindria a ser les onades de feixisme, el que són les onades de feixisme, i bàsicament és això, és un llibre que xerra sobre el dia a dia i també a mi m'agrada molt, que també parla molt de la columna de Durruti, com la realitat de la dona dins del camp de batalla, que moltes eren obligades a anar en comptes d'estar al camp de batalla, que és pel que havien anat a la guerra, se les obligava, moltes que parlaven que jo no he vingut aquí a morir mentre frego olles, no? I això és una frase que es diu. I xerra una mica sobre això, com dins de la Guerra Civil i dins del que ve ser una revolució i moviments revolucionaris, a la dona sempre se li posa aquest doble estàndard i aquesta doble opressió. També m'ha semblat molt interessant que, tot i que només sigui biografia de 12 dones, es xerra de diferents dones, o fa poc vaig veure una xerrada amb els Anònims que vaig descobrir que era Llibertat Ròdenas, que no en tenia ni idea, però em va agradar molt perquè penso, mira, en l'anarquisme aquí català, existirà el Salvador Seguí, que el coneix tothom, i el Noi del Sucre, el Gran Noi del Sucre, no sé què, però tampoc es parlava, o jo no coneixia, a la seva companya, que era Llibertat Ròdenas, i també surt el seu llibre, que m'ha fet molta gràcia, sí, va ser com, mira, connectant-me, no? I bàsicament això, no? Jo trobo que és un llibre que està molt xulo perquè, vulguis o no, es xerra molt com del dia a dia i com les diferents experiències que hi ha dins del món dels intel·lectuals, dins del dia a dia de la dona dins d'un context que és zero dia a dia, perquè estem parlant d'una guerra civil, no? I també m'agrada molt perquè la segona, la model, com era? La Nancy Cunha. Sí, la Nancy Cunha, que diu que era una dona que havia estat tota la seva vida lluitant perquè ve ser els moviments, també va ser molt clau en el moviment de la visibilització de la repressió racial i tot això, i que va acabar la seva vida que només mantenia 3 amics de totes les persones que havia conegut perquè se l'havia creuat bastant al llarg de la seva vida per diferents coses que havien anat a passar
o fins i tot per la seva condició, que ella va néixer en una família burgesa bastant acomodada i per això ja se l'havia tatxat des d'un primer moment, tot i tota la feina que havia fet ella per lluitar i perquè això es fes visibilitzat, havia posat el seu cos, el seu capital físic, saps? I que se la tatxava molt, i això, vulguis o no, passa en part perquè és una dona i perquè s'ha de d'aquesta manera i se l'objectivitza bastant. I trobo que és un llibre que visibilitza molt el doble estàndard en el qual la dona se la posa diàriament, però sobretot a la Guerra Civil, que és el que tracta el llibre. Però ara ja et dono. Vale. Pues espera, com que som baixeta, farem un invent. Ostres, molt bé, és pràctica, Aquí idealistes pràctics. Bé, doncs bona nit o bona tarda a tots i a totes. Gràcies per la presentació, de veritat, perquè ets una de les pioneres que ha llegit el llibre, no? I gràcies a Lluís i als Anònims per convidar-me, perquè ara feia temps que no venia, perquè ja he estat vivint uns anys fora de Catalunya, però jo me'n recordo molt els inicis de venir aquí, i fa molts anys que amb el Lluís ja ens coneixem. I llavors, clar, sempre és un plaer i espero que ara que torno a viure a Catalunya doncs tornar de tant en tant. Una mica perquè he fet el llibre, feia molts anys que anava darrere d'escriure sobre l'Emma Goldman, havia fet alguns pròlegs per la gent de la Felguera que m'ho van demanar, després per la L. Geminada que van fer uns escrits en català de l'Emma, i també vaig fer un altre pròleg completament diferent perquè m'ho vaig estudiar la repercussió de l'Emma Goldman a l'estat espanyol des de quan comencem a tenir notícies de qui és l'Emma, a finals del segle XIX, principis del XX, i en canvi l'altre ja vaig intentar buscar una cosa que feia anys que jo anava darrere, saber quan l'Emma havia vingut a Catalunya, perquè quan ella mor, quan ella fa les seves memòries, les acaba en 1930, el Living My Life, el Viviendo Mi Vida, que està editat per l'Anselmo Lorenzo. Però clar, després que ella ha fet les memòries, esclata la Guerra d'Espanya, i això farà que tota la seva experiència i la reflexió sobre la revolució canviï molt a dintre de l'Emma Goldman. Però, clar, després hi ha la Gorbic, que fa una biografia de l'Emma Goldman i dedica una pàgina a la Guerra d'Espanya. I dius, ostres, no?, que aquesta dona va estar 3 anys amunt i avall fent una sèrie d'articles i tal. Llavors vaig dir, anem a intentar investigar quan és que va venir, quan se'n va anar. Vaig trobar que havia vingut 3 vegades en època de revolució i una vegada anterior, perquè havia vingut el 27 o el 28, no sé si va amb Maxwell Clau, van a veure els Montseny, ho he trobat també, o sigui, a partir de la revista Blanca i dels escrits de l'Emma, però, a més, clar, el que he intentat és veure això, a on va, quan arriba aquí, què fa, i una mica les contradiccions que es veuran al llarg d'aquests 3 viatges. El primer és espectacular, perquè l'ensenyen en una sèrie de mítings, la fan voltar, etc. I després, les 2 vegades que ve després, aniran amb molt de compte a la CNT perquè té por que els estalinistes se la carreguin com s'havien carregat el Camilo Berneri. O sigui que la fan anar amb algun traductor, allò que és un armari, no? O sigui, perquè realment pensen que es pot atentar contra la seva vida, o sigui, anirà amb Martin Gudel i amb altres persones que l'acompanyaran. Ella potser no era conscient d'aquesta idea de que la fan anar molt acompanyada perquè no atentin contra ella, però realment la CNT té por que li puguin fer un atemptat i llavors ja no farà aquests mítings espectaculars que havia fet abans del 37, no? L'Emma veurem que es passeja per tot arreu, els hi portarà molts maldecaps a la CNT, perquè en un principi, això ho explico al llibre, no se la convida especialment a venir, o sigui, potser van veure que els hi podia una mica trencar aquell projecte que comencen a fer al principi de la Guerra Civil. Ella insisteix en venir, aconseguirà venir al final gràcies als francesos, sobretot. Ella va veure la Federica a París, que fa un míting a la Federica i ni la rep, però al final l'Emma es presenta a la frontera, és rebuda entusiàsticament pels milicians, per tot el poble de Barcelona, i aquí comença una mica la cosa, no? En un principi la CNT o la FAI també pensen que la faran fer un parell de mítings espectaculars, com que és una dona, hi ha l'estereotip de l'edatisme, la faran anar a veure 4 guarderies i 4 coses de nens refugiats, etc. I ella els diu, no, jo vull anar al front, vull anar a veure en Durruti, vull veure les col·lectivitzacions,
jo sóc una anarquista que he anat per tot el món i la meva biografia vol que jo observi, o sigui, de primera mà, què és la revolució, i a partir d'aquí dic que això, que l'Emma dona mal de caps, perquè realment, vull dir, és una dona incòmoda, que fa la seva, que és el que ha fet tota la vida, i és molt maco tot el que fa, inclús a l'últim viatge la intenten protegir molt, l'envien cap a la Cerdanya amb una colònia de nens, amb la dona del Puig Elies, que té una colònia de nens, és per això que estarà a Montnou, que ella té unes fulles sobre això, però clar, aquí he fet de l'Emma, With Eyes Paint on the Wall, he intentat traduir els articles i aquí veig que la imatge d'Emma no és tan amable amb la col·laboració governamental i amb tot el que fa la CNT, etc. O sigui que una cosa és la lectura que es fa, molt acomodatícia i d'estereotip, de ha vingut la gran lluitadora Emma Goldman, però no farà gaire crítica, no? I en canvi una altra cosa és el que Emma escriu abans i durant i després de la Guerra Civil. Com dic, vaig treballar sobre l'Emma, això deu fer 7 o 8 anys, vaig treballar sobre la Mary Lowe perquè la gent del grup surrealista de Madrid em va demanar una semblança sobre la Mary Lowe quan està vivint al Palau de la Virreina en plenes Rambles de Barcelona i amb en Brea fan una sèrie d'escrits que he trobat a Cuba sobre la revolució surrealista, que es diu La Verdad Contemporánea, uns escrits preciosos, no? I llavors, clar, em va entusiasmar la Mary Lowe quan llegeixes el Quadern Vermell de Barcelona, comences a veure quan ella ha arribat a Barcelona i l'entusiasme que hi ha al principi de la guerra és una Barcelona on encara hi ha molt de menjar, on tot funciona. La Mary Lowe explica inclús que fa tanta calor que es va banyar a la Barceloneta, que pren el funicular, que clar, està quasi de vacances si no fos perquè ha esclatat una guerra, no? I la cosa es va complicant, però en un principi ella és una noia molt jove, està entusiasmada, són les nits de Barcelona, comparteix amb en Juan Ramon Brea, que ja havia estat detingut i a la Model aquí, i ja coneixia, per exemple, a la gent del POUM, etc. no? Això ho he buscat quan arriba el Brea aquí, els escrits que fa a la revista Àgora, com el va despedir en Ventura i Gasol, que la seva dona era teòsofa, parlant de teòsofs, això no s'explica mai, tenim l'estereotip de que era un catòlic, tal, però la seva dona no, i això el va despedir en Ventura i Gasol, etc. O sigui, he trobat a Juan Ramon Brea quan ve aquí, com fa amistat amb la gent de Catalunya i com tornen aquí tots dos. Llavors ell marxarà al front, ella es quedarà, però marxaran precipitadament abans del maig del 37 perquè li fan un parell d'atemptats als carrers de Barcelona i això ho explica la Mary. La Mary Lowe després farà una petita biografia del Juan Ramon i per què els he triat? Sobretot perquè són surrealistes, ella és la gran nòmada de la revolució, amiga d'André Breton, de Wilfredo Lam després, o sigui, tots els grans revolucionaris molt propers al surrealisme i és una de les que es manté fidel a les idees surrealistes. Llavors m'agradava molt emmarcar-les amb elles i el seu temps, no? O sigui, emmarcar-les amb l'art del seu temps, amb l'avantguàrdia del seu temps i amb el pensament supercontemporani del seu temps. I com dic, havia començat amb elles dos, feia molts anys que m'havia entusiasmat per l'obra de la Cati Horna, sobretot quan va per a Mèxic amb la Remei Baro i la Carrington, la Leonora Carrington, fa anys que havia treballat sobre la Remedios Varo, ja jo era de la gent de Joaquín Costa, dels desfederats que es diuen, o sigui, els primers que ens van desfederar, i llavors ja l'autarquia que es publicava llavors en la Solia, vaig publicar alguna de la Remedios Varo el 95 o 96, o sigui que feia molts anys que anava darrere la Remedios i clar, a través de la Remedios trobo la figura de la Cati Horna com a fotògrafa. Llavors, clar, també començo a investigar i començo a investigar també la gran fotògrafa que és la que ve abans que ella, la Michaelis. La Michaelis a on t'emporta? A les xarxes de reciprocitat i d'evasió que tenen els primers jueus amenaçats pel nazisme a Àustria i Alemanya, Barcelona com a refugi, sembla ser que la Michaelis arriba al 34 a Barcelona, una mica abans que la Michaelis arribarà una altra dona molt compromesa també amb l'anarquisme, que és la Eta Feden, i elles i molts d'altres constituiran el que es dirà el grup del DAS, els anarcosindicalistes alemanys, que comencen a arribar a Barcelona com a terra una mica on poden seguir treballant i fent les seves coses. És important perquè tant una com l'altra
tot i que la Miquelis és més gran que la Orna, doncs treballaran per la CNT, totes dues, treballant per Mujeres Libres, per la revista Umbral, que es fa a València, i a més la Miquelis és una dona tan bona com a fotògrafa independent que només arriba aquí ja treballa pel Gat Park, o sigui, les revistes diguem-ne, d'arquitectura barcelonines, se'n va amb el CERT i amb el Miró, se'n van a Andalusia a fer fotos de les cases ecològiques andaluses, aquestes blanques i tal. O sigui, els hi preocupa molt l'habitatge, els hi preocupa molt la solució a l'habitatge als anys 30 i ella treballarà aquí, es farà molt amiga d'un personatge que va sortint en molts capítols del llibre, que és el Jaume Miravilles, que havia estat al bloc Obrer i Camperol, havia sigut amic íntim del Quim Maurín i tota aquesta gent de Lleida, i un personatge que a priori ens podia semblar que està molt a prop de la Generalitat i que els fets de maig no sabem quina distància té, me'l trobo que és molt revolucionari. O sigui, inclús després dels fets de maig encara ell a les revistes catalanes encara parla de revolució, quan revolució és una paraula proscrita després dels fets de maig. Llavors, Jaume Miravilles acollirà la Mary Lou, acollirà un poeta francès que és el Benjamin Peret, amic d'André Breton, que és el company de la Remedios Varo i que s'amaga a casa d'ella quan comencen a perseguir-los els estalinistes. Jaume Miravilles serà important perquè quan arribi Simone Weil, que s'anirà voluntària a la columna d'Urruti, i quan torni cap aquí perquè s'ha ferit el peu, no ho veu i es fica el peu dintre una super colla d'aigua bullent, doncs ell fa com perquè pugui anar a l'Hospital de Sitges i de l'Hospital de Sitges pugui fugir, i és Jaume Miravilles qui gestiona tot això. O sigui que és un personatge una mica més polièdric del que ens va fer pensar el Jaume Miravilles de la transició. O sigui, un home que a la transició va fer una sèrie de llibres que es deien Gent que he conegut, que eren com uns llibres molt superficials, no? I a mi em fa pensar que durant la Guerra Civil es va exposar molt, va intentar anar a buscar Quim Maurín, que estava a Galícia, va intentar gestionar, va intentar amortiguar molt, que no va poder, el cop contra la gent del Pou, perquè realment els coneixia des de molt joves, i és un personatge que va sortint per aquí. És el primer que publica el Benjamin Peret en català, per exemple, que mai més el Benjamin Peret, pobret, podia haver estat publicat en català, no? O sigui que per mi és el poeta, un dels millors poetes del grup surrealista de París, no? Unes cròniques, que en algun altre llibre els he ficat, del Benjamin Peret, quan explica com cremen les esglésies a Espanya, no? O sigui que té unes cartes a l'André Breton molt divertides, Però com dic, us estic començant a formar un conglomerat de dones, tenim 2 fotògrafes, tenim una activista internacionalista que és la Emma, tenim una dona filòsofa que és professora de filosofia però que escriu a la Revolució Proletariana, que és la Simone Weil, que tothom diu que es fa catòlica i no és veritat, perquè mai es bateja. La Simone Weil, a la mort de Simone Weil hi ha un intent de reapropiació després de la Segona Guerra Mundial per part del catolicisme francès de la Simone i dir, ai, és que clar, ella, que estava a la columna d'Urruti, es queixa de les matances que feien els anarquistes. Això no és veritat. Vull dir, té una carta a Bernanos, però, vull dir, cuidadín, perquè, clar, sempre hi ha una reapropiació, sobretot si és una dona, d'allò que podia dir o que no podia dir. Una Simone Weil, que la veureu al llibre perquè explico com es declara anarquista quan passa per la frontera, això és important, diu jo sóc anarquista, no sabem si era veritat o no. La veritat és que vam al Messier Vegas, que era un home que va venir per aquí a Catalunya als anys de la transició, i Messier Vega, ell no està content del que ell explica sobre la columna d'Urruti, troba el Carpentier, els troba a la frontera, ell és més gran que ells, i tots 3 se'n van a la columna d'Urruti. No sé per què ho fa, perquè ella realment els diu a la seva família que ve a fer de periodista, els enreda una mica i tal, però tot un plegat se la troben a la columna d'Urruti. Vull dir, tenia una família superprotectora, no? Però una vegada està a la columna d'Urruti comença a veure que allò va de veritat. Jo penso que ella és la primera que se'n dona compte d'això i per sort salvarà la vida perquè es crema el peu, l'evacuant, i al cap de 4 o 5 dies o molt poc més tard mataran a quasi totes les companyes de la seva unitat al desastre de Perdiguera. I clar, el que ens sobta molt, i això és greu,
és veure com ella després no escriu ni una línia sobre aquestes dones que ha conegut, els seus companys, i dius, ostres, em ratxina, no? Em ratxina com no parles de tota la gent que has conegut, que has estat amb ells al front, etc. I en canvi comencen a aparèixer les fotos d'ella vestida de miliciana que els hi ha fet la seva mare, només. O sigui que això és bo, no? Trobem fotos de la Simone Weil davant d'allò que eren els magatzems del Cepo de les Rambles, que hi havia el Cepo, allà estaven els del Pou. Trobarem fotos de la Simone davant de l'Hospital de Belvitge, que he trobat a l'hospital, a Bonera, qui era el metge, etc. perquè he anat una mica buscant realment els referents d'elles i els territoris aquí, no? Qui més apareix al llibre? Bueno, són 12 dones, que en realitat són 13, perquè hi ha una parella de dones, que són dues dones que s'estimen molt, que són angleses, la Valentine Ackland i la Sylvia Tansen-Bauner, que venen a un principi, són comunistes, però les faran fora del Partit Comunista, jo penso que perquè s'estimen, i llavors és una mica escàndol encara en aquella època, aconsegueixen un passi de la Creu Roja i decideixen venir a Barcelona a lluitar. Han llegit els escrits de la que deia ella, de la Nancy Cunard, que és la primera que es queixa sobre la Guerra Civil Espanyola, que per què no hi ha una intervenció per part de les potències aliades, per què s'ha abandonat el poble espanyol amb la lluita antifeixista, i sobretot el que diu la Nancy Cunard és: si ara no plantem cara al feixisme, això serà el que va ser. Llavors elles han llegit això i decideixen venir cap a Barcelona corrents amb un cotxe, perquè les espera una revolució, i tenen una sèrie d'escrits brutals perquè són angleses, els hi costa molt comunicar-se amb la gent, però comencen a fer el que feia la Mary Lou també, excursions a les grans finques i als xalets de la part alta de Barcelona que han abandonat els feixistes. Diu, quin mal gust que tenen aquests burgesos catalans, com poden tenir aquests mobles o com poden tenir aquestes decoracions. O hi ha un escrit molt important d'elles també explicant com es cremen els objectes religiosos i diuen que això és com una profilaxis de la revolució, perquè clar, elles són angleses i no ho acaben d'entendre, no? O sigui, no acaben d'entendre perquè elles no han viscut l'opressió que ha viscut el poble espanyol per part de l'Església, no? Llavors, hi ha aquesta semblança d'elles dues, que són importantíssimes, perquè participaran en alguna cosa que organitza la Nancy Cunard, que és el Congrés d'Escriptors Antifeixistes, on la Nancy Cunard, el Pablo Neruda, el Tristan Tzara, que havien format part del grup dadaista d'Alemanya abans, etc., tots ells intenten que els intel·lectuals s'impliquin a favor de la guerra d'Espanya. Però hi ha intel·lectuals que s'enfaden moltíssim. S'enfaden moltíssim perquè diuen, més que parlar des de París o més que parlar des de Barcelona, València, Madrid i fer grans discursos, la gent el que ha de fer és venir a lluitar, que és el que els diu l'Orwell, diu jo, per culpa d'aquesta guerra tinc una bala al coll, ja he anat al front, etc. Orwell respon molt malament a una enquesta que envia la Nancy Cunard. Realment el Congrés d'Intel·lectuals Antifeixistes no aporta res a la guerra, però la Lucía Sánchez Saornil, de Mujeres Libres, que hi va, perquè està a València, i ella és poeta, és una poeta ultraista, hi va i diu: les úniques que valien la pena al Congrés són la Thompson Wagner i la Ackland, o sigui que són dues dones lliures, decisives, etc. O sigui que fixeu-vos bé, perquè és un temps complicat. Hi haurà dones que tenen 22-23 anys, com seria la Mary Lou, o d'altres, o sigui, molt joves, la Guera Taro, etc., fins als quasi 70 de l'Emma. O sigui, trobem un ventall de dones impressionants. Tu ara parlaves de la Ródenas, que és nostra, que no és internacionalista, però ella se'n va amb la columna d'Urruti amb 50 anys. O sigui que l'estereotip de la miliciana que tinc aquí a la portada, de jove, guapa, etc., es trenca molt, perquè les dones van al front amb els seus fills, amb els seus pares, a vegades amb el seu home, i marxen perquè no és només una lluita antifeixista, sinó el que explico al llibre és una revolució. Per totes i cada una de les dones que jo he fet aparèixer, això és una revolució. Per unes, com la Tansen Wagner i la seva companya, és una revolució que pot arribar inclús al nivell sexual, de viure lliurement la seva sexualitat. Per altres, com la Emma, és la revolució anarquista, l'autogestió obrera, amb el camp de la ciutat. Per altres, realment, igual per la Simone Weil, és una revolució
perquè ella pensa realment, com escriu a la Revolució Proletària, que pot haver-hi una autogestió de les fàbriques. Ella encara pensa, encara no saben dir la paraula autogestió, a vegades diuen soviets, perquè és la idea que tenen, en vez de sindicat encara diuen soviets, no? I aquí no ho expliquen bé, però tothom espera alguna de la revolució i cada una d'elles espera una cosa diferent. Per les fotògrafes, què significa la revolució? Viure del seu treball i plasmar realment què està passant. I llavors aquí em dono compte que la visió de les dones i dels homes és molt diferent. Quan una dona observa la revolució, tant si són escrits de la Mary Lowe, que fa el Quadern Vermell de Barcelona, com de la Miquel Bedere, que és la capitana que comanda un grup d'homes que està al front, com moltes d'altres, expliquen com la gent viu el dia a dia, com la gent gran o els nens estan participant de la revolució, com la gent es busca la vida venint coses al carrer, si hi ha menjar, si no hi ha menjar, etc. És una cosa que un home no explicaria mai, explicaria més hazañas bèl·liques, que diria jo, no? I quan elles fan fotos, estan retratant també la vida quotidiana de les dones, dels nens, és preciós. És preciós perquè veurem unes fotos precioses, sobretot de la Michaelis, que marxarà el 37, a principis del 37, on Barcelona és espectacular, on es veuen les llars de refugiats plenes de nens, però que estan superben assistits. Fa tot un reportatge per Sanitat i Assistència Social del Domènec de Bellmunt, que després va aparèixer en una sèrie de quaderns que van aparèixer als anys 70, amb una espècie de facsímils que van desaparèixer, hi ha totes les fotos de la Michaelis, doncs on veus una rereguarda molt revolucionària que està funcionant. Com diria l'Orwell, tot funcionava d'un dia a l'altre, no? Molt esperançada i les cares somrient. I en canvi veus les fotos de la Cati Orna, que arriba quan ja ha marxat la Michaelis, mai es troben, i que també treballa per la CNT, doncs les fotos de la Cati són desolades, ja és una Barcelona bombardejada, o zones de l'estat espanyol bombardejades, coses per terra, a vegades veurem joguets, que és molt surrealista amb aquesta lectura, joguets per terra, l'únic que retratarà la Cati és un gos mort, i amb això està dit tot, la desolació terrible, no t'ensenyarà soldats esventrats ni res d'això, i en canvi sí que faran soldats afaitant-se o vida quotidiana, no? Llavors penso que les dues fotògrafes es complementen molt, i precisament gràcies a això, que mira quan venen, podem saber de quan són les famoses fotos de l'estadi de Montjuïc i els refugiats de Màlaga. Sovint es diu que les fotos de Màlaga, no sé si les ha fet la Michaelis o la Orna, no, si tu mires quan ve la gent de la desbandada, saps quina una de les dues estava a Barcelona, no? I realment jo penso que això ens pot ajudar a datar fotos, perquè si no, sovint es confonen les fotos d'una a les altres, a vegades, com deia la Virginia Woolf, anónimo es siempre nombre de mujer, perquè elles no firmen les fotos, el Pere de Roza sí, i el Xim, i la meitat del Robert Capra, que és l'Ederman, sí que ho firma, però elles no. I aquí un altre oblit històric. Quan parlo de la Cati, aprofito per parlar de la Guera Taro, que és la meitat de Robert Capra, que és ella qui fa les supericòniques fotos de la platja del Somorrostro a Barcelona i les noies fent instrucció, que són noies que moriran molt poquet després, perquè són les que marxaran amb les tropes de Baio a Mallorca, que hi ha les 5 infermeres que les maten, i després s'aniran al front d'Aragó i també moriran moltes, o sigui que els hi queda molt poca esperança de vida, i és la Guera Taro qui fa aquestes fotos, i la que morirà també amb la nostra guerra civil cap a la zona de Madrid. I també les fotos passen a ell, a l'agència Magnum, etc. Però clar, és molt injust, és molt injust. Una mica, estic fent com un ventall, jo això ho he fet en forma de biografies, en totes explico quants anys tenen quan arriben, qui són, què fan, què tenen darrere. No tenen res a veure els seus oficis amb el que faran després. Us sobtaria veure com l'amica Echelvedere, que té un nom complicadíssim, que era el nom del marit, no? Ella era Mica Feldman, em sembla, sí. Ella era dentista, aquesta dona, i després acabarà comandant una centúria d'homes, perquè ell, pobret, el maten, i quasi espontàniament els homes de la unitat li diuen que ell ha de comandar. Llavors aquí la trobem
És preciós el seu llibre perquè veus la contradicció entre ser una dona, comandar homes, que s'ha d'amagar per plorar, perquè no vol que la vegin que és feble, com a vegades acull nens a la seva unitat i li diuen, però tu com has acollit aquest nen tan jovenet? Diu, sí, què volies, que el deixés sol, que es morís de gana al cap de 2 dies o que arribessin els feixistes i el matessin perquè havien matat tota la seva família, no? O sigui que és brutal, vull dir, és brutal veure això, no? Els oficis que tenen abans i després, la Mary Lowe, que aquí la veiem com una surrealista apassionada que fa versos. Ella en realitat era professora de grec i de llatí i acabarà fent classes de grec i de llatí i dirigint revistes i especialitzant, em sembla que és en la vida del Juli César o no sé què, o sigui que res a veure, perquè totes abandonen les seves professions per venir a la revolució. Hi ha un cas paradigmàtic que a mi em va cridar molt l'atenció i és que jo de fa molts anys m'agrada un home que és el Carl Einstein, que està injustament oblidat perquè té la mateixa fi que el Walter Benjamin, es suïcida a França quan el van a detenir. Ell pensa que els de la Gestapo ja, perquè és un home que ja ha marxat d'Alemanya, s'ha refugiat a París, sobretot, és un gran coneixedor, potser el millor de l'art cubista, ha escrit inclús una novel·la cubista que es diu Verbocany, que s'ha publicat en castellà, i el Carl Einstein és un home radical, molt amic de Picasso i Juan Gris, i que quan veu que esclata la revolució decideix venir corrents a Espanya i s'apunta a la columna d'Urruti i a més és el que fa el discurs en català a la mort de Durruti i el fa plorant, el fa sanglotant. Un home que era boxejador, que pujava muntanyes, que era un home fort, que havia lluitat, havia estat amb els espartaquistes, no? I Carl Einstein té unes descripcions precioses perquè diu on arriba la columna hi ha la revolució, així que arriba la columna es fa la col·lectivització de la terra. Això és la transformació de la societat, no? Però clar, mirant un dia, per casualitat, cartes del Carl Einstein amb Kurt Weiler, que és un dels seus amics, trobo que diu records de la Lida i estan a Barcelona. I qui és la Lida? Començo a mirar les dones de Carl Einstein i trobo la Lida Gerkeheim, que és complicadíssim de pronunciar perquè és una dona armènia, d'una minoria armènia, que han de fugir del seu país, es refugien a París, són multimilionaris els seus pares, no? Ella s'ha educat a Viena i a París i forma part dels cercles intel·lectuals francesos i és per això que coneix en Cal, perquè ell és un col·leccionista d'art, vull dir, de molt prestigi. I clar, el que més em sobta de la Lida, i l'he volgut posar aquí, és que ella, que és d'una minoria ètnica, una dona que a París treballava amb els de la UNAI i feia disseny de roba d'alta costura i cosia i tal, ella ve amb el Cal i es passa tota la guerra en un hospital de nens i dones a Gràcia, al carrer Salmerón. És un hospital de la CNT, l'he buscat, perquè ell diu, ella segueix aquí a l'hospital del carrer Salmerón, ho he buscat i he trobat que la Lida va al front a vegades a veure el Cal, que s'està tota la guerra aquí fins l'entrada dels nacionals pràcticament, o sigui, tenen una valentia brutal. He trobat les entrevistes que li fan al Cal també en revistes catalanes, però diuen, home, com pot ser que aquest home tan famós estigui a la columna d'Urruti, no? I veus que per ells és la revolució. O sigui, i Cal diu, jo us dic de veritat que si perdem aquesta guerra, l'art, tal com l'hem conegut, mai més es podrà fer. I és veritat. Han començat els nazis a cremar el que es diu l'art degenerat, ara hi ha una exposició a París molt bona sobre art degenerat, han cremat això, els quadres del Cli, de tots, o sigui, de tot el que és, i clar, ell ve aquí a què? A intentar preservar i lluitar contra el feixisme. Llavors m'ha semblat bé també rescatar aquesta dona, que està fent d'infermera, superdiscreta, i que mai més veurà el Cal, perquè quan se'n van a França ella es suïcidarà, perquè sap que el poden atrapar, no? Ells estan presents als combats del 5 de maig, estan a Malorba, estan tirant tiros als carrers de Barcelona, etc. O sigui que una mica he intentat fer l'encaix entre tots i totes, perquè fixeu-vos que quan arriba l'Emma Goldman al primer viatge és la Michaelis qui li fa fotos, i és la Michaelis qui fa les fotos de l'enterrament de Durruti, que hi ha una foto molt bonica, que ella està dalt d'un camió amb faldilles allà fent la foto, no? I en canvi tenim fotos d'una Emma Goldman molt cansada, encara de dona gran, ja
Cascada, que els hi ha fet la Cathy Horn al final de la guerra. O sigui, veus que hi ha un declivi també de les persones, del cansament, de la lluita, no? Però es van trobant totes. És molt bonic perquè hi he explicat, que és un detall divertit, que se'n van a les caves Codorniu. El Miravilles els organitza un viatge per tots els delegats estrangers perquè vegin com funcionen les col·lectivitzacions i propaganda a favor, perquè els inglesos només diuen que estem cremant esglésies i tal, no? Llavors els hi fan una visita a les caves Codorniu, llavors mires el llibre de firmes i clar, trobo que hi ha en Kaminsky, que és un de la meva època, es va publicar aquest llibre dels de Barcelona. La sorpresa és que quan busco l'edició francesa el llibre el firmen en Kaminsky i l'Anita Carfunkel, que és la seva dona. Llavors dius, aquí també hi havia l'Anna. I efectivament, el llibre de firmes surt l'Anna Carfunkel, van ells dos, va l'Emma Goldman, però va també, cuidadín, a l'Obsenko, que és el dels fets de maig, i tots els comunistes del Prat i no sé què, o sigui, els hi fan un supertour. I va també l'Arthur Lenning, que és un anglès que després fundarà el que seria l'Arxiu d'Amsterdam, que es preserva durant la guerra dels nazis, que es porta a Anglaterra, i serà un dels biògrafs de Bakunin. O sigui que hi ha un megamix de narcos i comunistes que no sé si se'ls hi va travessar el xampany, perquè els hi van donar xampany i no sé què, però encara eren amiguitos, no?, al principi. Clar, després el pobre Obsenko el mataran a Rússia quan arribi, o sigui que és el causant dels fets de maig, però quan arriba allà no sé si perquè no volen deixar evidència, però també el purguen, pobre home, O sigui que, bueno, hi ha aquest viatge que això em permet ubicar-los encara més a Catalunya. O sigui, m'agrada molt veure a nivell de territori per on es mouen, què fan, i una mica intentat això. I llavors veus que es troben els uns als altres, que es freqüenten. He introduït també el perfil de la Maria Luisa Berneri, perquè és veïna d'Escala de l'Emma Goldman a França, i ella ve al principi de la Revolució, observar la Revolució, però també ve a la mort del seu pare, al maig del 37. Jo penso que és la Cathy Horn, em sembla, la que fa les fotos, perquè és un enterrament que hi ha molts paraigües, que està plovent, i hi ha gent que s'equivoca, que diu l'enterro d'Urruti, i dius, no, si no estava plovent l'enterro d'Urruti, hi ha unes imatges molt clares, no? Jo penso que és l'enterrament del Camilo Berneri, vull dir, i hi devia haver-hi, i ara vaig darrere aquesta pista també de si trobo quan ve la Maria Luisa Berneri, que es casa amb el Vernon Richards, que també fa un llibre sobre Barcelona, no? O sigui, aquest és un llibre de llibres, sobretot. O sigui, jo el que tinc ganes és de quan ho llegiu, digueu, doncs vaig a mirar aquest llibre a veure què diu, perquè estan tots a les biblioteques, o estan a les llibreries, estan editats, o per exemple, va ser una sorpresa, l'altre dia una noia em va dir, és que ha tornat a reeditar el de Kaminsky, els de Barcelona, i dic, ostres, que bé. I hi ha un dubte, perquè clar, també hi ha una cosa, les seves vides són unes abans de la guerra i unes altres després de la guerra. La majoria d'elles es quedaran viudes, serà el cas de la Mica Chelvedere, serà el cas de la Mary Lowe, serà el cas de la Lida Gerkain també i algunes altres, perdran els seus homes, algunes perdran els fills també perquè han anat a lluitar. Llavors, clar, ja no és la seva vida, és una vida tràgica. Per totes significarà l'exili, no podran tornar als seus països les que estaven ja als seus països dintre de les òrbites dels nazismes o dels feixismes, com el cas de les italianes, tampoc podran tornar. Algunes que aconsegueixen arribar a França hauran de marxar corrents perquè entren els alemanys. Llavors, clar, és una explosió. Per exemple, la Michaelis anirà per a Austràlia, per això l'arxiu ara es diu Michaelis Sarge, perquè es va casar amb un oculista que es deia Sarge. Llavors per això es diu arxiu Michaelis Sarge, si vols buscar les seves fotos. Les que tenen més sort aniran a Mèxic. La Anita Nahuel, que era argentina, podrà tornar a l'Argentina, però per exemple el cas del Kaminsky i la Garfunkel no sabem què va passar. No sabem si van morir en un camp de concentració, quan van passar a França, que ells passen a França al febrer del 37, perquè tenen por ja, i no sabem si diuen, hi ha gent que diu que la banda Santillana els va fer una falsa identitat i van poder emigrar a l'Argentina. Però jo que tinc llibres del Kaminsky, per exemple, sobre Bakunin, clar, mai més va poder escriure amb el seu nom, aquest home. O sigui, esborra totalment la seva identitat de la història, no? I això és terrible, no?
us parlava de la Nita Nahuel. Qui és la Nita Nahuel? Pues una dona de Mujeres Libres. Clar, jo, durant molts anys, pues, he estat fent coses sobre Mujeres Libres i tal, bueno, ara faré això o l'altre. Llavors, clar, jo veia dones que signaven a Mujeres Libres i no sabia qui eren. Una és la Nita Nahuel i l'altra la Eta Feden, que apareixen aquí. Nita Nahuel, jo primer em pensava que era un error d'impremta, em pensava que era la Lola Iturbe, que a vegades firmava com Kira Kiralina. Pensava, mira, diu Nita, igual volien posar Kika o Kira o alguna cosa així i s'han equivocat, però llavors vaig veient que no i que a més coincideix amb el temps en què la Lola s'ha anat amb l'Emma Goldman al front. Llavors dic, no, si està al front no pot seguir fent articles sobre col·lectivitzacions, tal, no? Llavors començo a mirar i al final se m'encén la llum i dic, clar, Anita pot ser un diminutiu d'Anita. I llavors, clar, dic, doncs pot ser una argentina que es deia Anita Nahuel, que es deia Anita Piacenza, i començo a buscar, escric a la gent d'Argentina i efectivament és la dona d'en Gruen que venen aquí i ella estarà treballant per Mujeres Libres fins que queda embarassada i se'n va perquè té por dels bombardejos de Barcelona, que ja han començat a bombardejar, però clar, té almenys uns 20 reportatges sobre dones molt interessants. I l'altra és l'Eta Feden, que també no sabíem res d'ella, jo sabia que era alemana, però no trobava res, i tothom plegat, una mica em diu, però aquesta dona no corria per Blanes. I jo dic, què dius? Me'n vaig a l'arxiu de Blanes, que jo que no tinc aturador, i efectivament em trobo una revista que ella publica amb els seus 2 fills, on ella dirigeix a Blanes l'Escola d'Arts i Oficis, precisament amb un pintor represaliat català que és l'Àngel Planells, surrealista, preciós, un home que després acabarà pobret pintant per Muebles La Fàbrica, vull dir, perquè ningú li compra els quadros, està marcat per haver estat subdirector d'una escola de la CNT, no? I a més amb els dibuixets que ha fet i tal, i clar, és meravellós perquè he pogut refer la biografia de l'Eta Feden, que arriba aquí al 33, amb 2 fills de 2 pares diferents, o sigui, una dona monoparental que decideix venir aquí perquè els nazis han desmuntat l'escola on ella treballava i han cremat els seus llibres. Una dona també experta en filosofia, sobretot filosofia marxista, alemana, etc. Doncs la ETA ve aquí, estarà vivint a la part alta de Barcelona, li fan inclús una entrevista al Sebastià Gars, que apareix en les revistes catalanes, en català, però quan la guerra decideix marxar de Barcelona i implicar-se directament amb la formació de nois, intentant una mica explicar com era l'educació que ella havia pogut fer en el seu país d'origen i que era una educació integral, lliure, etc. Un dels seus fills anirà voluntari, em sembla que amb la columna d'Urruti també, i no sé com va acabar, però és interessant perquè, clar, dius, ostres, si està tot als arxius, i van escriure els de Blanes dient, no ens ho podem creure, has pogut fer una biografia, no? Perquè, clar, vaig dir, no em puc creure que hi hagi encara aquesta revista, ningú l'hagi mirat, i com això suposo que els nostres arxius locals n'estan plens. He trobat que va venir la René Lamberet, també, va estar tota la guerra aquí, amb la seva germana, també dirigint una escola, o sigui que comences a veure que no ens han explicat tota la història de la Guerra Civil, perquè ens han escamotejat les dones, no? O sigui que realment veus que no són dones antifeixistes, són dones revolucionàries, que això és el més important, no és el mateix una lluita antifeixista que una lluita revolucionària, i que n'hi ha de totes les ideologies, pràcticament d'esquerres, lògicament, i sobretot les més radicalitzades. Per què això? Quan arriben brigades internacionals, arribaran a partir de l'octubre del 36. Aquestes ja han arribat abans. Tenim dones que arriben juliol, 20-30 de juliol, agost i setembre. La majoria de les que han vingut abans, tan aviat, ja estan al front. I llavors, quan arriben brigades internacionals, un dels requisits és que les dones que vinguin amb els homes que venen a lluitar, que només facin d'infermeres al front. O sigui que es poden desplaçar, però clar, això ja, dius, ostres, això ja les limita molt. I en canvi aquestes nostres, diguem-ne així, han marxat abans. I a més, quan s'implementa la militarització obligatòria, és l'estratègia per retirar les dones del front. Diuen, a partir de la militarització, les dones a la rereguarda, clar, ja les han utilitzades, i a més, el que és important, i aquí hi ha una clau de volta interessantíssima, és que els homes ja no
formen part de les columnes, sinó que anem a fer doncs, la 26 divisió, la 27, la 28, i llavors cada home ha d'anar a la seva divisió i els estrangers diguem-ne, a les brigades internacionals. Llavors molts estrangers no estan d'acord, perquè estan a la columna d'Urruti, a les columnes del POUM, i a partir de la militarització, diguem-ne, hi ha bandos comunistes que hi ha una mica de tensió, per dir-ho finament. Llavors, per exemple, homes com el Michaelis, què fa? Ell ha estat a la columna d'Urruti, l'exmarit de la Michaelis, perquè arriben aquí i es separen ràpidament, perquè ja se'n va amb un altre, no? Doncs el Michaelis què farà? Prendrà la nacionalitat espanyola per poder seguir amb la 26 divisió. Fixeu-vos bé perquè és important. Tios que són apàtrides, però no, jo vull anar amb els meus a la guerra, seguir fins al final, etc. A més, aquí descric també la complicada situació del Michaelis amb el director del Museu diguem-ne d'Arqueologia de Catalunya, perquè el Michaelis era alemany i era anarquista, però ell és arqueòleg especialitzat en Mesopotàmia. Imagineu, quan ell fuig dels nazis, l'acullen aquí, i m'agradaria un dia vull anar a l'arxiu a veure si trobo fitxes fetes per ell, perquè segurament, i explico també la relació que té amb Empúries, com van amb els anarcos a veure Empúries, o sigui, com realment, quan ells arriben aquí, tenen una relació molt intensa amb la cultura del país, amb el territori que estan trepitjant i el desig d'arrelar aquí. Quan això podia ser un lloc que, si es hagués guanyat la guerra, aquests homes i aquestes dones haguessin pogut tirar endavant. No sé si me'n deixo alguna, si voleu ara obrim una mica de debat, igual no esteu d'acord amb mi. Jo, sobretot, el que volia era visibilitzar-les i que altres noies com ella i les seves amigues que diguin, aquesta dona m'interessa, anem a veure què més trobem sobre aquesta dona, o anem a veure aquesta dona que he vist que surt aquí de Resquillentes o que era amiga d'aquesta, anem a estirar el fil i a veure si recuperem més biografies de dones, perquè la pega és que als nostres llibres d'història aquestes dones no surten. Jo soc profe d'Insti i clar, m'empipa molt veure que els llibres de batxiller o de quart de l'ESO no apareixen biografies de dones antifeixistes i valentes. Llavors, quines imatges tenen les nostres noies o les nostres nenes, no? Que està bé que per sort hem recuperat dones científiques, no? Però anem a buscar lluitadores, noies de carrer, noies que dia en dia puguin deixar el seu ofici, les seves coses i venir a comprometre's amb una lluita. No cal que totes vagin a les barricades, però que a la rereguarda també es pot fer molta feina. Hi ha moltes dones que escriuen. Aquí l'explico de Resquillentes, però clar, he investigat tota la biografia de la Martha Geldom. La Martha Geldom és la primera corresponsal de guerra del món. Com la coneixem? Perquè va estar 6 anys casada amb Hemingway. Dius, no, és la Martha Geldom, no és la dona d'en Hemingway. El que més m'ha sorprès, la dona de l'Orwell, no, és la Eileen Blair. Eileen Blair se'n va anar al front, va estar a Barcelona i ningú en parla. Bueno, ara ha sortit un llibre que es diu El matrimoni no sé què, que o sigui, no, dius, ostres, deixem d'associar dones amb homes, perquè a més la relació a vegades va ser de mesos, però encara tenim la idea, no?, de l'il·luminador, no?, i la il·luminada, no? No, som dones, i eren dones terriblement lliures. No, hi ha gent que em diuen, clar, i venien amb el marit, dic, no venien abans que el marit. La Clara Talman ve a Barcelona a nedar a la contraolimpiada popular, el marit el té a Alemanya. I ell diu, ostres, hi ha una carta d'ell molt divertida, diu, ostres, me'n vaig a Barcelona perquè la meva dona se'n va a la guerra. Diu, ha anat a nedar i se'n va a la guerra. Diu, i ha arribat i sort que l'he vist marxar encara. O sigui que ella se'n va a lluitar, i la Clara Talman serà una dona que també serà una de les voluntàries al front, és importantíssim, no? I per desgràcia, hi ha memòries que estan traduïdes i memòries que encara estan amb els seus idiomes originals i que no estan traduïdes ni al català ni al castellà. I és una pena perquè ens ho perdem, no? Jo vaig fer el llibre sobretot per provocar, com tots els que faig, no? A veure si algú estira la corda, no? Per sort està tenint bona rebuda, o sigui... Però fixeu-vos bé perquè sobretot el que volia era rescatar la història d'elles. Ara sí que callo i si voleu dir... Perdoneu, però estic molt angustipada, que vaig ser allò... No sé si voleu opinar. Gràcies.
Bueno, enciclopèdic, és un coneixement. No, perquè m'ho he passat molt bé, fa anys que hi vaig a darrere, I t'anava a dir, falta Clara Talman, i no. No, mira, no. ja l'has fet. No, perquè vaig fent així, sí. Clara Talman era pariente del dirigente del Partido Comunista Alemán. No, ella és trotskista. Està més a prop dels troscos i dels anarcos, o sigui que... Sí. Bueno, estan els amigos de Durruti. Ella amb els amigos de Durruti. Clar, és que aquests van basculant, a vegades estan amunt, a vegades... Clar, alguns tenen un amic comú, que és l'estalinisme, no? I a vegades, per exemple, quan venen la Tamsen Wagner, també primer són comunistes, però després les foten a fora. Llavors, clar, es tornen ja una mica pues, més anarques, diguem-ne així, o més a prop. Clar, però tenen un enemic comú, que és l'estalinisme. La primera, diguem-ne, exportació de les purgues la fan aquí a casa nostra. O sigui, les purgues s'extenen al territori espanyol i llavors, i a més, ja, bueno, no ho he reproduït, hi ha escrits al Pravda brutals. O sigui, ja hem d'acabar amb la gent del POM i després amb els anarcos i tal, no? Llavors, clar, tenen un enemic comú. I a més, les dones, el que és important és la resistència a la militarització obligatòria. O sigui, ho explico aquí, moltes dones van a veure la Mica dient que em vull anar amb el teu batalló, perquè ets una dona que comandes dones, o jo no vull anar a la guerra, bueno, que em matin a la guerra perquè estava fregant olles, o sigui, he vingut aquí a lluitar. A la pobra, o sigui, a la Simone Weil tampoc li donen un fusell. Passa que el Meciar Vega es diu sort que no li hem donat perquè està en miope, diu que ens hagués patat a tots, no? Però bueno, o sigui, això ho diu després el Meciar Vega, no? Però bueno, són aquestes coses, no? Bueno, el Camilo Bernardí també l'envien a casa perquè està sordo com una tàpia, no? Sí. Bueno, i després hi ha aquell, el Mauro Bajatierra, que explica al García Oliver les memòries, que també era sord com una tàpia, i està corrent al Madrid bombardejat, i ell deia, tiren, i estava allà. És pobre tio, no? I sí. No sé, esteu callats, a veure... Digues. Bueno, jo, més que una pregunta, tenia una observació, perquè estic totalment d'acord amb tu, amb vostè. No, home, no, digue'm de tu. Amb el fet que en els llibres d'història... Bueno, jo també soc profe d'història, o ho intento, a l'institut, ¿vale? Sí. Hi ha dies de tot, hi ha dies que soc profe d'història i dies que simplement ho intento. Llavors, sí que és veritat que les dones no hi apareixen. I arribes a un segon de batxillerat i et venen, recordo ara mateix, Guerra Civil, 5 dones. Dolores Ibarruri, Frederica Montseny, Clara Campremont, Victoria Nelken, Victoria Kent i la Nelken. I a més a la Nelken te la situen dins del debat pel vot femení quan encara no estava. I és com, vale? O sigui, està tot com a l'inrevés, no està ben explicat. Sempre has de buscar el teu propi material per explicar-ho bé. I a més després sempre està el problema del temps en un segon de batxillerat. Que com fas tot aquest recorregut, que a mi em sembla interessantíssim, sense el temps necessari, sense que hi hagi material, diguem-ne, oficial, i sense que entri dins dels criteris de correcció de selectivitat, perquè pràcticament no entra. Vull dir, s'ha de fer moltíssima feina en aquest sentit. Sí, jo penso que a vegades les nostres nenes es formen perquè hi ha profes que fan millor el dia de la dona, omplen l'Insti de cartolines, amb biografies i tal, i les nenes poden, i posen les hermanes Mirabel i no sé què, perquè les nenes puguin obrir el seu món, no? Perquè és que si no, no tindríem ni això. O sigui, gràcies a les professores estem obrint portes a les nenes, o sigui, realment, o a les noies, no? I jo, que soc profe, jo he vist com desapareixia, per exemple, la Rosa Luxemburg dels llibres de text. Fa 5 o 6 anys encara hi havia una foto de la Rosa Luxemburg i ara ni els espartaquistes ni la Luxemburg. I a més, l'única foto que surt de les sufragistes és la pobra Pantrus allà cridant que se l'emporta l'autoritat. És una dona derrotada, això és el que... O una dona histèrica des del punt de vista dels homes, no? Està loca que està pidiendo el voto, no? O sigui, dius, quins models estem donant a les nenes? Però clar, qui ha dit els llibres de text? Editorials de l'Església, com tota la vida, Santillana, no sé què, aquells que deien això, que García Lorca havia muerto. No, no havia muerto. O sigui, no havia muerto, l'havien matado, no? O sigui, que clar, és brutal. Vull dir, clar, no hi ha
una voluntat. O sigui, els polítics parlen molt de feminisme i tal, però clar, fins que no transformem l'educació no ho podrem fer. Jo estic contenta, el dia que vaig anar a presentar el llibre, el primer dia ja van venir 3 profes d'Insti i em van dir que anem a treballar això l'últim trimestre, podràs venir a l'institut i els hi donarem alguna biografia per llegir o tal, i dius, bueno, menys mal que hi ha profes que volen obrir aquestes portes, perquè clar, és que és supernecessari, perquè ara que hi ha aquest avenç del feixisme, si les noies no tenen model, a on anem, no? O sigui, realment, Què, alguna qüestió més? Sí, més coses. Ah. No, mira, No. Clar, a mi m'ha agradat molt que parlis, encara que siguin homes, del Charles Reader Clar, i home. del Carl Einstein, entre altres coses perquè quan la gent em pregunta això d'anònims i a part del concepte de l'anonimat, Sí. jo sempre penso en el llibre del Charles Reader, La Pues cavalcada sí, que anònima, bonic, que bonic. i en el discurs del Carl Einstein, en La mort de Durruti, quan diu allò d'anonimat i comunisme són la mateixa cosa. Sí, és molt bonic. Us farà plorar, el discurs del Calenci us farà plorar, de veritat, perquè és molt emocionant, o sigui, realment. Sí, sí. Clar, i llavors diu, bueno, una manera de parlar del Calenci parlant de la Lida i també de l'esforç de la Lida com a dona, o sigui, que és importantíssim, no? Sí, sí. No, en surten això unes quantes, l'editora em va dir pues això, que havia de tallar una mica, o sigui, perquè em volia fer sortir més, perquè clar, a la que estires una mica el fil, cada dia te'n van sortint més. I dic, bueno, doncs així és, no, em sembla que no m'he deixat cap, no. No, perquè no. Una mica, he intentat una mica fer una miscel·lània, sobretot, i que amb una visió de conjunt es pugui entendre la guerra, perquè el context és molt difícil. Realment el context és qui són les que van al front, quines no, quan surten les columnes, què és la militarització, o quina és la cronologia de la guerra, què passa amb els fets de maig. Clar, una persona que no coneix això, bueno, que no té la nostra edat, perquè la majoria vam anar aprenent tot això a força de llegir llibres, però la gent jove no. Llavors, clar, que pugui entendre tot això i què passa, no? Una mica quina és la tensió de la guerra, que jo resumiria amb això, antifeixisme o revolució. Per alguns és només una guerra antifeixista, pels altres sí que és una revolució, la possibilitat de transformar el món i d'imaginar un món nou, millor, i que es hagués pogut donar, que no es va donar, però es hagués pogut donar. No sé si voleu dir alguna cosa? Esteu molt callats, Bueno, doncs gràcies per haver vingut, que fa un dia horrorós. Aprofiteu. Jo hi ha una que no sé si va estar a Espanya, la Lisa Feldman, una que era jueva que havia estat a Palestina. Sí, perquè Feldman... Lea Feldman. Ah, no, aquesta em sembla que no. Sembla que no. Va venir també la que va ser la Condessa Sangrienta, que és la Penrose, sí, la Penrose, que és surrealista també. És que tenim moltes dones que venen, Sí, la Valentín Penrose també, o sigui, moltíssimes. En aquest Xavere sí que hi ha el documental aquell, a part del llibre, que està molt bé. Qui? Un documental que van fer una gent d'Argentina. Ah, vale. El van projectar aquí fa uns anys. Ostres, que bé. Que és la dona. Al final l'entrevista en el maig del 68, hi ha una entrevista que estava a les barricades. La dona se'n va aixecar a barricades. Al 68 que devia tenir ja... 80 anys o així, clar. Sí, moltes van ser molt actives, o sigui que... Sí. Bueno, bé. Digui. Una tonteria, La Teresa Pàmies, en un llibre, no recordo qui, diu que l'Orwell i el Hemingway volien dir que, segons ella, que no van estar ni al front i que anaven, que sí, que molt bé, ella els admira i tal, però que volien dir que moltes coses no les entenia. Clar, normal. El Hemingway pot ser que no hagués anat al front, pot ser, però és que a Madrid tenen el front a la ciutat, el front de Madrid és a la ciutat. No parla malament, ella. No, i a l'Orwell, home, li van tirar un tiro al coll. O sigui, va venir del front perquè estava, o sigui, l'Orwell sí que està al front, i tenim fotos que he localitzat
estava a les casernes que hi havia a Magòria. Sabeu que allà hi havia quartels que es deien de Lepanto, allò a les casernes del Pou. Clar, a través de les fotos intentar localitzar on estaven, no? I estava formant i va al front, i a més ella se'n va 3 setmanes al front amb ell. El que passa que la Pàmies i ells, clar, no es podien veure, clar. I van venir a fer els seus llibres. No, no és veritat. Quan l'Orwell ve, Ho diu ella, és la dona la que escriu. Ella és reportera, per això dic que a vegades ells venen darrere les dones. Ell quasi no ha escrit res. Ell farà l'homenatge a Catalunya molt més tard, i quan ell fa, quin és el llibre, el 1984, no troba editorials a Anglaterra que li vulguin publicar, i tampoc a La revolta dels animals. Al final seran els anarquistes que li publiquin perquè no li volen publicar. Perquè, clar, vull dir, pensen que és un revisionisme anticomunista, etc. I jo penso que ara vaig llegir una revista francesa i deien que és de superactualitat el 1984 amb la intel·ligència artificial i el control de la vida dels ciutadans. No? O sigui que és, que podíem fer una segona lectura d'algú que ell va veure claríssimament, i sobretot el que és important a l'Orwell és la perversió del llenguatge. Allò de la llibertat, us farà esclaus, aquestes perversions del llenguatge que ell hi juga als anys 40 és el que ara s'està fent servir pels discursos de l'extrema dreta, no? Llavors és interessantíssim tornar a llegir l'Orwell ara. I La revolta dels animals, bueno, us la recomano, si no l'heu llegit, és brutal, brutal. Jo la faig llegir als meus alumnes de batxiller, vull dir, perquè els hi vaig triar, els hi dono 20 o 30 llibres que trin, i després ho han d'explicar als seus companys de classe, i així els obligo una mica a llegir, perquè ara no ho llegeixen, però vaja. Sí. No, la Pàmies, clar, no els podia veure, és la dona de López Raimundo. I que jo me'ls he llegit tots, els llibres de la Pàmies, de quan eren capitans i tot això. Sí, no, jo els llegia tots, però després dius, ui. Clar. M'agrada la manera que té d'explicar, històries de gent normal i corrent. Sí, això també, és veritat. Sí. No, és una de les dones importants, clar, de la cultura. Sí. Bueno, ho deixem aquí. A veure si trobem trens per tornar a l'hospital, Dios, si no ja vaig trucant aquí, que em puc dormir a casa teva. Només tindràs companyia per anar cap a l'hospital. Sí, que ha vingut un veïnat meu, sí, del barri del costat. Doncs gràcies per haver vingut, moltes gràcies.